Durant 3 dies, Sant Boi i Barcelona acullen les jornades Ens toca, recuperem l'espai públic a través de la cultura. Aquestes jornades estan organitzades pels amics de l'Ateneu Sant Boià amb la xarxa europea de centres culturals independents Trans-Europe Halls i pretenen ser un espai de reflexió i intercanvi d'idees al voltant de la relació entre la cultura, la ciutadania i l'espai públic. La idea és treballar els tres temes principals que a nosaltres ens preocupen des d'aquí de l'Ateneu. Un d'ells és els models de gestió, que ja ho hem parlat. Un altre d'ells són les relacions amb el poble, amb el context, amb el veïnat, que això és un tema aquí a l'Ateneu en concret, és el temazo, perquè les relacions amb el veïnat són complicades, i el tercer que seria com construir un espai col·lectiu i un espai de manera col·lectiva. De quina manera nosaltres podem intervindre sobre un espai i prendre decisions físicament, sobre com volem que sigui. Al llarg dels 3 dies s'han dut a terme conferències i debats amb la participació d'especialistes i gestors d'equipaments culturals, amb la intenció de compartir experiències col·lectives i obrir camins a la gestió ciutadana de la cultura i l'espai públic. I que també hem de buscar un model de consens que cobreixi totes aquestes històries. I crec que amb això, almenys, si més no, donem un primer pas, que surt una miqueta del context ajuntament col·lectiu, que es veu des de fora i que crec que ens pot ajudar a tots moltíssim a l'hora de pensar un futur per aquest establiment que necessitem, establiments culturals a Sant Boi. A Sant Boi s'han concentrat la majoria d'activitats i les de més rellevància, com per exemple la del catedràtic de Ciència Política, Joan Subirats, i altres especialistes del món de l'art i la gestió cultural, així com responsables d'espais com Can Batlló, de Barcelona, l'Ateneu Candela, de Terrassa i altres de diferents ciutats europees.